periodistes, tertulians, futbolistes i enllaçants que comenten la jugada cada nit just ben sopat per saber més de Can Barça, per no perdre cap detall. Ens hem de mirar la ronda i el partit està guanyat. Comença la ronda. Me pongo la ronda antes de dormir. Mucho Barça, mucho Barça, caña pa' Madrid. Me pongo la ronda antes de dormir. Mucho Barça, mucho Barça, caña pa' Madrid. Bona nit, benvinguts a la Ronda al Punt Avui Televisió, un programa patrocinat per FIAC Assegurances 902-110-120 per assegurar la nostra salut, per disposar de la nova clínica Diagonal Esplugues de 350 centres de totes les especialitats mèdiques. Regalem-nos salut, 902-110-120. I amb el patrocini de FIAC us presento Jordi Gràcia, de RAC1, periodista, molt bona nit. Bona nit, deixa'm només que faci una crida a la calma, a la tranquil·litat, perquè ahir vaig anar al Camp Nou per circumstàncies i potser vaig tenir mala sort, però cony, vaig sortir i vaig ensopegar dos grups de gent dient aquesta temporada un altre cop res. O sigui, em sembla una xerrada d'aquelles que haguéssim tingut a les èpoques pitjors del Barça, de un any més no guanyarem res, no sé què. Això és propi del culer. Es passa de 0 a 100 i de 100 a 0. Saps que a mi això m'escama molt. M'escama molt. 90 minuts. Gràcies. Saluda també Jordi Anjaume, periodista i presentador de Perdona TV. Bona nit. Bona nit, Albert. Ja com veuràs la meva veu, els arbitratges del Madrid m'estan lastimant ja per tots jocs. Ja crec que hem de parar ja. Tot és culpa dels pelotxos aquest de l'11-58, que amb el Florentí no li han donat segur minutos ilimitados i truca al Blatter. Jo crec que hi ha connexió directa i t'ho diré. No vull... Entenen que pagar els productes farmacèutics per la fonia, eh? Perquè estic ja... Floren, me estás haciendo gritar mucho y decir improperios en los árbitros. No quiero tener más que comprar esto, por favor. Árbitros justos. Suposo que es refereix al penal regalat un cop més a Cristiano Ronaldo. A tot en general, Albert. Empatar ahir al Real Madrid. Víctor Pazzi. Què tal? Bona nit. Company de TV3, molt bona nit. Sí, bona nit. Dos penals, un que no ho era, tres punts al sac. Sí, sí. Escolta, van començar 1-0. Tot molt ajustat, eh? Vull sentir que dels 32 només 3 han fet les dues victòries. Només un dia abans, alguns programes de la capital parlaven de ridícul, quan el Barça va perdre el camp del Paris Saint-Germain. Ahir no van dir res, curiosament. Mira, ahir era una victòria èpica, gairebé. El Barça, tenint en compte que vaig veure el Paris Saint-Germain 3 dies abans a Toulouse, que vaig dir un drama d'equip, un drama de plantejament, un drama d'intensitat, zero ganes de jugar a futbol. Dic, si tot va normal, el Barça ha de guanyar aquest partit. El que passa que era el partit pel PSG, que ja estava rebent bufetades, que ja es discutia blanc. El Barça surt bé, però a partir d'aquí ells encara s'hi posen millor. I a diferència d'aquest grup que potser et vas trobar, que no farem res, un desastre, sí, van perdre, sí, podien perdre, sí, no passa res per perdre perquè és la segona jornada, a partir d'aquí no t'adormis, el dia de l'Àgic, no t'adormis a la sí, segona volta de fase de grups, però aquest partit no va ser un mal partit del Barça. Correcte. Però no va ser un mal partit del Barça. La gent no se n'en recorda que fa 4 dies, quan perden a l'Amsterdam Arena, quan perden el partit següent a Sant Mamés a la Lliga, amb el Barça del Tata, que va ser com va començar de ballada, allò van ser dos partits horrorosos. I el partit de l'altre dia el vas perdre com el podies acabar empatant. Però hi ha brots verds, no?, com dèiem aquí. Sí. Després podem entrar amb les cantades d'aquest i les cantades de l'altre. No va ser una crítica genèrica. Si et fixes, al mig del camp i a la davantera no van dir res, van dir a la defensa. I jo crec que s'haurà de reubicar ja el que és el Mathieu. Jo ja el veig com lateral. Ho ha dit gent que reubiqui de lateral esquerra. Que la sortida de la pilota és lamentable darrere. I necessitem això, un marcador i una persona que tregui la pilota bé darrere. Si no es fan reajustes en defensa, quan sigui els quarts de final, semifinals, por en fa. Perfecte, he de presentar la resta de contertulians. Rafa Cervera, molt bona nit. Molt bona nit. He de dir que estic totalment d'acord amb tothom que ha parlat de moment. Hòstia, defensa, amb que no passa res. Avui no m'hauria de discutir. I amb que el Barça hauria pogut empatar perfectament ahir. Doncs escolta, encara no ha parlat el cap de... El director adjunt del diari Esport, Joan Maria Batlle, bona nit. Bona nit. Jo estic d'acord amb que això no ha estat un drama, però cuidado. No pot caure en saco roto, que diuen els castellans, perquè aquí hi ha moltes coses que arreglar. Jo, bàsicament, disculpo a Luis Enrique perquè està amb un equip que, per mi, que fins que no vingui Suárez, les seves idees no estaran sobre el camp. Insisteixo, per mi, això passava per canviar la columna vertebral de l'equip, ho ha fet. Si t'hi fixes, no hi havia porter, els dos centrals eren diferents, no està Xavi, cony, només hi ha Messi del que és la columna vertebral. Escolta'm una cosa, ha dit una cosa en Jaume, que jo estic d'acord, eh? Vull dir, en alguns partits, sobretot a Europa, quan necessites alçada i controlar aquestes pilotes aèries, jo crec que Mathieu és un perfecte lateral esquerre, com en el seu dia ho era Vidal, i tu pots jugar amb dos centrals
entre els purs, i si m'apures, amb Mascherano de mig centre. No cal canviar, perquè a vegades necessites una mica de contenció. No cal canviar el que és evident és que falta alçada i que l'altre dia la pilota la traien els laterals, que no estan preparats tècnicament per fer-ho. Per tant, Piqué. Què passa amb Piqué? Això és del que hem de parlar. Ahir el Burquerque ho deia i també té tota la raó del món, la gent FIFA. Vull dir, fins i tot Guardiola està canviant la forma de veure i de jugar al futbol. És a dir, a Europa ara mateix necessites pivots defensius forts, necessites centrals que t'aguantin, ho vam veure al Mundial, i a partir d'aquí construir. Per això l'alternativa de Mathieu com a lateral i dos centrals alts en alguns partits, si jo crec, no dic que hagi de ser sempre així, però pot ser un bon recurs. És un bon recurs, el que passa és que si tu bases tot el joc com estaves en el Barça amb els laterals, no sé si Mathieu et pot fer les arribades i les centrades que necessita. És a dir, defensivament, jo no el veig. Defensivament, potser sí, però... A veure, jo crec que vulguem donar consistència al centre de defensa, que vulguem donar-li pilota quan s'ha de sortir. Però si Mathieu no ens va bé de central, que no jugui. A mi ja m'estan bé Alves i Alba, eh? Escolta, però estem matant a Mathieu. Si ens va bé de marcador, jo crec que al principi de temporada de Mathieu com a marcador està perfecte. No el trobaràs, eh? No és Mathieu, eh? Però és curiós que... Sí, és un lateral de recorregut. Però si vas amb dos laterals tan baixets, al final sempre acabaràs tenint problemes. Però parlant tant de la necessitat de defensa centrals, que el Mascherano continua jugant de defensa... És que aquí és on hi ha el punts suspensius, llavors no tens alçada, i és un bon defensa, però on està Piqué, on està... O sigui, t'està faltant defensa. Aquest és l'altre debat, Rafa. És a dir, per què no, tal com està jugant Busquets, s'ha de dir, Mascherano de mig centre, va ser el millor jugador del Mundial. O un doble pivot, estil selecció, per què no? Jo crec que seria ja anar molt enllà i trencar molt el dibuix habitual del Barça. No, però Mascherano no el trenques. És que el Barça ja ha jugat amb mig centre defensiu. El Barça ha tingut Davids, el Barça ha tingut Rafa Márquez, el Barça ha tingut jugadors que han aguantat molt de mig en aquesta posició. No trenques cap forma de jugar amb Mascherano. No amb la figura del fos. El doble pivot, sí. Però aquí es tracta de saber... Però ara mateix Busquets no està per jugar de titular. Però és que es tracta de saber... La culpa no és de Busquets. Però és que es tracta de saber a què vol jugar realment aquest Barça. És a dir, Luis Enrique, per què aposta? Mireu, el Barça ha marcat 17 gols aquesta temporada. Dels 17, 12 han estat de jugades directes. I quan parlo de jugades directes vol dir que han estat elaborades amb menys de 5 tocs. Futbol vertical, vols dir. Home, si tu vols futbol vertical, potser Piqué no et quadra tant, prefereixes dos tios més ràpids perquè no vols elaborar tant, perquè el que tu vols és una passada ràpida en vertical, una connexió ràpida, que t'arribi al lateral i que t'arribi més per darrere. I cames al darrere per si has de córrer enrere. Llavors, aquest és el tema. A què vol jugar Luis Enrique i entendrem si hi ha que es piqué, si no hi ha que es piqué i per què hi ha el que es piqué. Jordi, però encara hi ha errors finals, perquè encara hi ha l'embotellament al mig del camp, les bandes no s'obren lo suficient, no et dic l'època del Dream Team, perquè l'època del Dream Team se va quedar exhorta amb els Goicochea que pujaven, però sí que hauríem de tenir bandes que s'utilitzessin. I al final és l'embotellament de jugar amb el Messi, que estigui, ja no està al Cesc, però que intenti contribuir i combinar amb jugadors per arribar al final. A vegades s'ha de dur als extrems. Alguna vegada el recuperarem o no? És el que jo dic. Perquè entendrem, a dia d'avui, primer una informació és una dada. La informació, a dia d'avui, per Luis Enrique hi ha 4 jugadors innegociables, que són Mascherano, Mathieu, Rakitic i, per supost, Messi. Suposo que quan estigui bé Suárez seran 5. En els grans partits... Doncs Neymar ja el podria incloure, també. En aquests són els 4 grans jugadors que té al cap. El seu mirall. Vull dir, li encanta Rakitic i encanta Mascherano, la intensitat, tot això. Llavors està encaixant això en els partits importants. Per tant, si encaixes a Mascherano... I l'altre, perdona, la dada. Si no tens ni Iniesta entre aquests, què t'està fent pensar això? Com vol jugar Luis Enrique si no està Iniesta entre els principals? La verticalitat que esteu dient... Perquè el que vol és... Això ho hem d'un amunt amunt. No, i la dada per mi brutal és que el tio que més va córrer el dimarts, va ser Mascherano, perdona, Busquets. Quan Busquets és un mig centre de joc posicional, quan més tingui que córrer Busquets, més descontrol hi haurà. Busquets el que corre és per tapar Alves, és per tapar Alba, és per tapar la darrada d'aquest, el d'aquí i allà. Si Busquets no juga tàcticament, posicionalment, el que l'ha fet el millor mig centre. D'acord, però també està per no perdre pilotes, per organitzar el joc. No em van perdre tantes. Els que em van perdre més van ser els laterals. Un tema lapidari. Haveu dit, ara s'arriba amb 5 tocs a l'atac, ara és un joc vertical. No pot ser això també que li perjudiqui al Xavi i potser estem matant el seu joc, quan és un canalitzador que el que fa és distribuir al mig del camp i tu perds la pilota? A Xavi i a Iniesta perjudica. Si Iniesta va de boli. És a dir, seran els perdedors d'això. Perquè al final, si tu el que fas és donar-li protagonisme als laterals,
que vagi a l'atac, que és la seva, la seva naturalesa, i ha d'anar, s'ho ha de pensar dues vegades, perquè si va a l'atac i Alba està jugant, com sempre, d'extrem, a darrere el forat, i a l'altre costat Rakitic li passa el mateix, com vols que arribi, que explotem el seu xut i la seva arribada, si cada cop que es planteja arribar, veu a darrere que hi ha un forat i només hi ha Matri i Matxer a darrere. L'explicació tècnica és que els volants, els interiors, s'han de tirar molt cap a dins i deixar-te les bandes absolutament per això ara vam trobar a faltar Alves i ens vam carregar tots a Douglas. Per això mateix que diu ara el Jordi. Sí, perquè se'l va fitxar per això a Douglas. Perquè corregués la banda i anés a l'atac. I és una persona que no en sap, no té registre tècnic i ho tira darrere. Deixeu-me fer d'advocat del diable. El Douglas? En 9, 8 partits oficials. Ara, home, ja està. Això ja ho he escrit, ja està escrit. Ja vaig tranquil, ja no cal que en 9, 8 partits oficials. I el Barça ve de l'última temporada amb el Tata, fins i tot l'última amb Tito Roura, amb la famosa molta possessió, però molt poca esgarrapada. Jo entenc que Luis Enrique intenti buscar alguna cosa que vagi més enllà i que sigui aquest futbol directe. Què passa? Quan es tapa el nas, se li destapen totes les ungles dels peus. I a partir d'aquí, en els 7 partits de lligues, com que els has guanyat i la victòria sempre tapa les possibles errades, les evidents de cara a tothom, ha arribat aquest partit, que no ha sigut una clatellada. Però, clar, és tan evident que Alves va fer una cosa que no havia de fer, que era anar-se'n d'excursió, perdre-la, i d'aquella falta lateral... Clar, dius, és que falten centímetres. Si no hi ha la falta, no calen els centímetres. Alba torna a fer el mateix. Fa una excursió que no havia de fer, acaba amb un córner. Aquell córner es defensa, perdó, amb el cul. Ja no és qüestió de centímetres. Entre tots plegats, per ensenyar-los allò, targeta esportiva a cadascú. Però ofensiva... Marca el gol un tio de 1,65 m. Allò és el xiste. I de cap. Però ofensivament... No, va estar bé el Barça. Mira, ofensivament va estar bé. Hi ha dos gols que passen per l'àrea petita. És l'àrea petita, amb dos gols. Ve del cantó d'un duro. Moltíssimes més vegades enrere de les que normalment ells ja correran. Amb aquest joc vertical, saps que per això li agrada a Matia i per això li agrada a Mascherano, perquè arriben abans que Piqué. Rafa, tu què dius? Bueno, afegint una mica el que comentava el Víctor, el problema greu també, que s'estan trobant molts equips, no només el Barça, és defensar pilota parada. Que avui dia no sé si s'ha de posar més èmfasi als entrenaments o què, però en el fons et fan un gol de cor, està el partit 1-1, el Barça potser fins i tot controlant i et fan el gol de córner. Llavors aquest tema de pilota parada també és una assignatura pendent, i et dic, no només el Barça, però molts més centímetres els passa el mateix. I ho aprofiten molts els equips petits. L'Atlético de Madrid ha guanyat una lliga així, i Uruguai va eliminar Itàlia així al Mundial. I jo crec que és un tema que s'ha de posar tots, o fer més pissar, o fer més èmfasi. De l'Atlético ja ve de lluny. A Sportium, tu què et jugaries? Que el Barça guanyarà la possessió al camp del Rayo Vallecano, o que no? Perquè va ser el gran debat de la temporada passada. Que sí. Que guanyarà la possessió? Aquest any sí? Sí. Doncs jo no ho tinc tan clar, eh? Jo tampoc. Aviam com està la cosa. Ja ho veurem. Jo tampoc. Perquè parlo bé del Rayo, eh? Correcte, correcte. No perquè el Barça ara sigui molt més directe o no ho estigui fent bé. Vull dir, entenc que se sumen les dues coses, que al Rayo també li agrada tenir la pilota. No tinc la dada de la possessió, però sí tinc les cotitzacions d'Esportium, que, per cert, quan entreu a Esportium.es, a la casella de codi promocional heu d'escriure la ronda tot juny en majúscules, i us doblaran el primer ingrés fins a un màxim de 100 euros, la ronda tot juny en majúscules, i ja sabeu que els primers 100 euros només podeu guanyar. Si falleu, us ho tornen. Dit això, i que podeu apostar també a alguna de les 1.500 botigues que hi ha repartides per tota la geografia peninsular i que podeu fer totes les operacions des de tablet, mòbil, portàtil, del que vulgueu, la victòria del Rayo Vallecano, atenció, cotitza a 10 euros per euro apostat, la victòria del Rayo a casa, és una cotització altíssima. L'empat, 6 euros per euro, i com diu, superfavorit al Barça, però també cotitza bé. 1,25 euros per euro apostat, que és un 25% de benefici, que si ho dius així... Sí, sí, sí. Home, tu apostes ara 100 euros a que el Barça guanya el Rayo Vallecano i t'estàs emportant 250 eurillos. Jo sempre dic el mateix, quin banc et dona el 25%? Correcte. No està malament la cosa, eh? No està malament la cosa. Doncs són algunes cotitzacions a Esportium.es. Ara no et donen ni el 2,5, no? Gols, no tens de gols totals? Sí, tinc. Tinc el resultat total, què dius tu? 2-6, posa. 2-6? Tu has de fer calés, eh? 101 euros per euro. Doncs vinga, va. 101 euros per euro. Sempre es fan gols, el Rayo. Mare de Déu, senyor. 2-6, vinga, va. Mare de Déu, senyor, multipliqueu per 100 i si no us tornarien a 100 euros. Si poses 50 euros, que si perds no passa res, et guanyes 500, tu. Correcte, correcte. Podeu fer el resultat exacte, apostar que Messi, per exemple, marca el primer gol del partit, va 3-50. Escolta, si poses el 2-6... Aquest també està molt bé. Si poses el 2-6 i queden 2-5,
sempre pots anar a buscar Mathieu per demanar-li explicacions de per què no acaba el sisè. Que gran, allò, per què no vaig jugar? Perfecte. Ha parlat Messi en un acte promocional d'una casa de fulls d'afaitar, com no paguen, no ho diré. Però sortirà darrere. Sí, sortirà darrere. Almenys jo no ho diré, jo no ho diré. O sinó que, com a mínim, m'envien una... Una caixa de... Una caixa que ens repartim entre tots. Exactament, de fulles d'afaitar. Doncs ha dit moltes coses al millor jugador del món. Muchas veces dije y repetí, no compito contra Cristiano, ni mucho menos. Hago mi juego, mi trabajo y no me interesa competir con él ni con nadie. Premios individuales, como dije muchas veces, son lo que menos me importa. Espero poder hacer un gran año, poder ayudar a mi equipo a conseguir los objetivos que nos planteamos al principio de temporada, que obviamente como es estar en el Barcelona e intentar de conseguir todo lo que se juega. Como dije recién, Neymar tiene potencial para cualquier cosa, tiene un jugador de muchísima calidad y puede llegar donde él quiera. Tuve la suerte de compartir y comparto fútbol con muy buenos jugadores, con grandísimos jugadores y bueno, él es uno más el cual tengo la suerte de poder hacerlo. Intento de seguir creciendo, de seguir haciendo las cosas como hasta ahora. Hay días que mejor, que peor, pero es lo único que pienso, ¿no? En jugar e intentar de conseguir más títulos que lo que queremos siempre. Ha parlat Lionel Messi. De tot el que ha dit, a mi m'interessa molt el que fa referència a la seva posició al camp. Ha reconegut que Luis Enrique li ha demanat que faci un petit pas enrere, és a dir, que no tingui la responsabilitat de jugar de punta. Però això sí, dins d'aquesta zona de mitja punta, que es mogui per on vulgui, no? Bueno, ell ha dit, m'ha donat llibertat absoluta. O sigui, no és vés-te'n més enrere, sinó fes el que et surti dels collons. I Messi, venint d'on ve, és des de darrere, on no arribi desbordant, ho faig distribuint. I efectivament ho està fent bé. Està en un nivell per sobre de la temporada passada, indiscutiblement. Encara no està al nivell de Messi, que gairebé és esclau del seu millor nivell. La traducció de Jordi és perfecta, la de Víctor. El seu joc quasi sempre ha sigut des del mig del camp, o l'arrencada, o combinar. Però hi ha el que diuen que sembla una bestiesa que suplís la funció de Xavi, que inclús molta gent ho havia dit, en un futur, que a mitja que anés fent anys fes l'assistent, la persona que com el Xavi podia donar la passada final. Això Messi, al cap del temps, li podrem veure fer. Això és el que vam explicar aquí. No podrà jugar de volant. Però sí que podrà jugar de mitja punta, que és una cosa, una posició on Xavi sempre ha rendit. Fiquem un rombo, la punta del rombo més propera. Si Messi no s'engreixa i no es fractura un turmell, farà... Seguirà seguint Messi. No, anirà més a poc, però farà. Correcte. És que el que diuen a Argentina, enganxe, sempre podrà fer-ho. Perquè precisament a mitja punta no ha de recórrer tant trajecte. Que és el que jo reclamo algun dia per Xavi, també. És que Xavi, i aquí ho hem dit molts cops, on realment va triomfar amb Luis Aragonés va ser jugant aquí, sense córrer tants quilòmetres. Anem a veure, jo crec que el moment aquest del Barça, el que costa trobar aquesta adaptació que reclamàvem i d'aquí els 100 dies de benefici de la dubte que li donem a Luis Enrique, és que és molt difícil substituir a Xavi, molt difícil. Ha dit que no es conforma... El Barça va millorar a l'última mitja hora. Ha dit que no es conforma a Batlle amb un rol secundari i que no crearà problemes. Però que no li agrada ser. Escolteu-me, fa un any, Xavi era un dels millors jugadors del món. Va tenir una davallada a partir de gener, febrer, se'n va anar això avall, amb la selecció va acabar de rematar-lo, però és un jugador que jo crec que dosificat, no està per jugar 58 partits a l'any, però com tampoc està per jugar només contra el Granada i l'Eibar, entenem-se? Que si en juga 25 pot jugar perfectament contra el Madrid i contra el PSG. Jo entenc i comparteixo el que dius, però és que sempre que parlem d'aquests futbolistes que han estat patrimoni, emblema d'una manera de jugar, ens oblidem que ara amb Luis Enrique aquesta manera de jugar s'està sacrificant per un altre estil de joc. I que, per tant, ja no és una qüestió de la capacitat tècnica que tingui Xavi, ja no perquè tingui més edat o menys edat, igual que no ho és d'Iniesta, és una qüestió física i del rol que vol que tingui l'equip. I d'això són víctimes, també. I amb Piqué passa el mateix. I amb Piqué estic d'acord. Algun dia n'haurem de parlar de Piqué i aviat. Si voleu, avui, això el director... L'entorn de Piqué està més calent que explica l'entorn. No, expliqueu. Vosaltres teniu notícies, RAC1, Esport, aquí hi ha periodistes bons. Expliqueu el que passa. A Piqué, és a dir, a l'entorn de Piqué ja s'esperava que Piqué no seria un titular indiscutible de principi,
però el que no s'esperava és aquesta marginació. I el que passa, vaja, això ho publica vosaltres en portada avui, em sembla. Segundo aviso per a Piqué. Segundo aviso, és a dir, el que realment ha estat una clatellada molt contundent ha estat el que ha passat aquesta última setmana, que és quedar-se fora de la convocatòria a l'últim partit de Lliga. No s'esperaven que fos titular, jugués Ibrahimovic o no jugués Ibrahimovic al PSG, i es queda a la banqueta tot el partit. I això ha estat segurament, vaja, segurament no, per ells ha estat la confirmació que no serà una temporada perquè fàcil. Perquè Luis Enrique el vol posar en solfa o perquè no creia bé? Luis Enrique el vol posar en solfa. A part d'aquell tampoc està al 100%. La versió del Piqué que li agradaria encara no la té o creu que no la té. I l'altre, per què no arriba en aquest moment de forma? I l'altre, que és que creu fermament amb les cames de Matié i Mascherano, tot i no ser centrals. Una cosa és que Piqué no està al 100% i l'altre és que l'entrenador creu que no està al 100% perquè potser no treballa prou. Cada vegada que veu un Twitter de Piqué, ja et dic una cosa, que cada vegada que veu un Twitter de Piqué fora de lo normal, se li infla la vena a Luis Enrique. No li agrada. O que els hem parlat de pòquer. O que surt a escalfar la banda amb les botes escordades. Això és el que li agradaria redreçar, que és el que està intentant fer. Llavors, Batlle, que es tracta d'un tema extraesportiu, es tracta d'un tema físic, es tracta d'un tema de cal rol que li volen assignar, no el pot complir. Es tracta d'un tema que físicament ell encara no s'ha posat al 100% i l'entrenador creu que hi ha de posar més voluntat. És físic. I què s'ha de fer, Rafa, llavors? No, que és un tema que està clar i és el que Luis Enrique ha demostrat fins ara. A igual de condicions guanya la intensitat i l'estan amb molta més intensitat gent que està jugant ara mateix. Al Globo, Dani Alves, ja veieu que aquí anem parlant de tots els noms propis, que n'hi ha molts. A més, amb il·lusió, perquè Alves també, amb les manifestacions que ha fet, és com, vale, gràcies, xato, molt bé. Alves parlant dels suspesos de la classe. Ha dit clarament que aquest és el seu darrer any al Barça. I a la senyora que li va venir fer un reportatge de cuina. Ara. Sí, amb Maxwell. Estaven amb Maxwell. La senyora que li va fer un reportatge de cuina. I el mes de juliol... Víctor, si ho filtres, ho has de filtrar bé. I quan ve una cuinera, saps que ho sabrà tothom. Però escolta'm una cosa. Jo tinc la certesa que Alves té la paella pel mànec. Sap que el Barça no pot fitxar. Sap que Douglas... A hores d'ara, és una toia. Perdona, l'atac de riure que li ha agafat quan l'ha vist aquí. Correcte. Imagina't. És a dir, Alves ara diu, me'n vaig, i el Barça està obligat, tal com estan les coses... A fer una oferta de seguida. A fer una oferta descomunal. Que vindrà ràpid, ja t'ho dic ara. Que vindrà ràpid. Però és clar el que tu comentaves, aquest reportatge de quan és? Del mes de juliol. Del mes de juliol. El Barça aquí volia fitxar... Que és quan estava qüestionat, volia fitxar Cuadrado. No, però no només això. Ara. És que Alves, que no és tonto, diu, si em fitxen a Cuadrado, ja no jugaré més. I per tant s'està preparant la sortida. Arriben tard, aquestes declaracions. Estic d'acord. La cuinera arriba tard. Es quedarà? Ara. Se li ha cremat. Jo crec que en aquests moments les dues parts volen que es quedi. O sigui, tant el Barça vol que es quedi com el jugador vol quedar-se. Perquè, probablement perquè ha vist, cony, aquí m'agafo 2 anys de mamella segur. Segur, perquè per contracte pot agafar 2 bons anys. I escolta, et dic una cosa. I com aquí no estarà enlloc. Tant de bo m'equivoqui, però com la cosa vagi com pinta, com marxi Alves i Douglas sigui el substitut, Zubizarreta no surt amb Globo. Sí, veritat, perquè a Montoya no... Surt amb un coet, però gegant, eh? Amb un coet gegant, amb 36.000 propulsors. No va sortir l'any passat, jo ja m'hi crec, amb això. Això és de l'època del Cruyff. Tu, avui en dia no surt ningú, tu. No? Home, hem fitxat a Dragan Siri, que he fitxat a cada u, i ningú ha sortit mai a mal. Molt bé, hem preguntat als rondaires si Douglas podria ser un recanvi de garantia. Igual estem tots equivocats, i té raó Zubi, és un grandíssim jugador. Doncs no els agrada massa el rondaire. Prefereixen a Montoya. El Manuel Cavaller ens diu directament que no. El Gerard Grífol també, rotund, ja ens diu que no. El Salvador Rovira pensa que ja se'l podrien treure de sobre aquesta temporada. El José Solís creu que hi ha molta gent enverinada a la sexta, 4, etc. El Homer Newhouse diu, i Montoya què? Diu, a Dacla se li han de donar 100 dies de garantia. Salto a Twitter on el Josep Gutiérrez ens diu, qui recanvi d'Alves? Diu, Montoya ha de ser de totes, totes. I el Jordi FCB diu que un rotund no a Dacla. I també ho hem plantejat aquí, l'any passat van matar per primer cop, després van arribar moltes més morts pel pobre Tata Martino, però el primer cop que el maten és quan perd la possessió al camp del Rayo Vallecano. Pensen els rondaires que això podria tornar a produir-se aquest cap de setmana?
pensen que sí, però que hi ha altres coses importants a part de la possessió. El Sandro Rodríguez diu que la possessió no val molt, diu, si no mira el Madrid, Atlético, Chelsea i Juve, diu, no necessiten tanta pilota per guanyar lligues. La Rachel Carey té clar que la possessió no serveix de res si els jugadors no xuten. El Jordi Mestres ens comenta que jo prefereixo tenir un 12% de possessió i fer els gols necessaris. El Sergio Martín pensa que l'important és guanyar el partit, no tant la possessió, i l'Enric Millán és contundent, diu que, també que l'important és guanyar. Jo el vull veure el partit, si es dona un dia, del Barça amb 12% de possessió. Vol dir que no la toques mai. Amb 12% de possessió. I tu ets seguidor del Barça, què et semblaria? No, és que això és mentida. Això que diuen que la possessió no importa... I guanyes de córner. I guanyes de córner. Regodín i et marca. Víctor, hi ha hagut partits de l'època Robson, que jo crec que és la més flagrant, que van perdre la possessió, que el Ronaldo feia meravelles, que la gent pitava al Camp Nou, per la qual això de que queremos marcar... No, pitava guanyant 7-0. Guanyant 7-0 a Logroñés, me'n recordo. No, o en el Rayo Vallecano, me'n recordo. Sí, també. Per jugar d'una Gardella, és veritat. I com han canviat les coses, és a dir, l'any passat ens queixaven del tema de la possessió i ara és igual. Encara que guanya el Rayo la possessió, sí. O sigui, el llistó està baixant. Tot té un procés, vull dir. Tot té un procés. La primera mala digestió. Després, Ito tenia que guardar-se l'essència del... l'estil. Després ve un argentí que mirem malament perquè no sabem qui és i dir, cony, a veure si ens espatllarà. Però com que ja portes 2 anys, que no hi hagués, escolta, anem a ser una mica més directes. Ara, si el Barça va a Vallecas, guanya, i la possessió és 52 pel Rai o 48 pel Barça, no hi haurà escàndol. Ai, tant, que no hi haurà escàndol. És que amb el pobre Tatal van matar un partit que guanya 0-4. Escolta, no només no hi haurà escàndol, sinó que si Messi torna a marcar una passada de Neymar i Neymar una passada de Messi, sortirà que la dupla s'entén de nassos... Ara, jo sé de més d'un periodista que li agafarà un tall de digestió si Luis Enrique acaba confirmant que renuncia a aquest control tan exuberant que ha tingut sempre en aquestes hores en el Barça i passa a jugar un futbol més vertical. I vull saber quants talls de digestió s'acumulen i quin és... No, però quina és la pressió que hi haurà també sobre Luis Enrique, perquè això, mentre es guanyi, passarà com el Tata Martino. Tot té un procés, forma part del procés. Però portem tants anys, no? Jo soc dels que prefereixo evolucionar i no quedar-me encursatat en una història. Però ja veureu que, tot i que hi ha un procés, hi haurà pressió, eh? El futbol directe cap allà... Cap allà. També és futbol directe cap allà. Sí. Està clar. Però és un piatge que has de pagar. I com que era cap aquí, cap allà, es va perdre el camp del Paris Saint-Germain, entens? Perquè el Barça no va tenir el control. Encara no sap jugar com vol que jugui l'Ulrich. T'ho compro, però també és veritat que en els darrers minuts marca el gol que el tenia fet Jordi Alba. O el xut de Munil va dins. Entra i estem ara destapant cava, home. Igual avui, 3-3, partit èpic, de tu a tu, i no estem analitzant tant. I hi ha partits que la roda i tornada són... I no perdeu la perspectiva, és a dir, el PSG marca el minut 9, el Barça marca el minut 11, i des que marca el Barça és un monòleg escandalós, fins que aleshores ve aquella jugada desgraciada que no té res a veure amb el joc del Barça, però el Barça estava dominant el partit després de l'empat. I la primera part, si dius quin resultat és just, el resultat just és que el Barça acabi guanyant la primera part. Vull dir que també van tenir una sèrie de factors. Però Jordi, els partits, ja et dic, d'anada i tornada, sí que no crec que ho critiqui la gent que tingui dos dits a front, perquè l'any passat, per fer el futbol control, va haver partits com la Volta al camp de l'Atlètic, com la Champions League, que no es van guanyar. El futbol control, quan tens un resultat negatiu en contra, és absolutament un fracàs intentar fer-ho. Mireu, aquest missatge és per la caverna, perquè si la caverna va veure el partit, perquè jo sí el vaig veure, del Villarreal contra el Real Madrid, que va ser un partit d'anada i tornada, però a diferència del partit entre el Paris Saint-Germain-Barça, el Villarreal va xutar molt més a porteria que no pas al Madrid. Vull dir, tots aquests que estan criticant i parlen de ridícul i de desastre del Barça, que es mirin el Villarreal-Real Madrid, perquè si el Villarreal té una mica de sort, si Vieto té una miqueta de punteria i els davanters del Villarreal encerten, igual surten escaldats d'aquest camp, eh? La cotització. Però estan criticant el Barça. Però saps què passa? El Madrid l'ha jugat moltes vegades, aquest partit. El de m'arriben molt i no em marquen, jo arribo molt i els marco. És el seu hàbitat natural. Víctor, però no va ser només ocasions del Villarreal, va ser també tenir-los al seu camp atrapats, és a dir, regatejant, fer el futbol control al Villarreal, va ser un Madrid tan patètic. Com el d'ahir, com el d'ahir a Bulgària. És molt vulgar, el Madrid, de moment. El Madrid té pagada, a punt. Ahir el Chicharito es va inflar a fallar gols, el Cristiano Ronaldo va fer un penal, però sense fer res, hi podien haver guanyat 2-5. El penal de Cristiano Ronaldo és... El segon no ho és. El segon no ho és. El primer probablement sí, però aquest el falla. No, el primer sí ho era, però el falla, estàs a camp contrari, estàs perdent, i aquí ve la influència de Tito Flo i Blatter, o de qui sigui, perquè a la primera de canvi, amb una jugada molt dubtosa, tornen a xiular un penal que en aquest cas permet empatar el Real Madrid.
Mireu què deien, per exemple, al programa on porta el fuet Josep Menengol. Lo que viene primero es un contacto del defensor de Ludogorets con Cristiano Ronaldo. Que luego Cristiano exagere, fuerce la caída más eso o menos, que ver, eso es indiferente. Claro. Cristiano se está metiendo hacia dentro del área y el otro jugador tiene la dirección contraria a la de Cristiano Ronaldo. Con lo cual el jugador no se puede dar la vuelta, no le va a dar tiempo. Cristiano se está yendo del jugador. Para mí es penalti, hay un contacto y para mí hay penalti. Si es que no hay ninguna duda, se topan, se chocan y cae un solo penalti. Hay detalles que sí marcan un penalti o no. Aunque sea, haya que verlo 15 veces. Hay una toma que nos puede dar, efectivamente. Y esto es lo que ha visto. Aquí hemos visto la pierna, esa rodilla. Es verdad. A ver, fijaros esta pierna, ¿vale? Paramos. No. ¿Por qué está al lado y lo ha visto y lo ha pitado? El jugador búlgaro busca el contacto con Cristiano. És increïble el que arriba a fer Menengol, eh? Com atura la imatge per intentar justificar... Està clar que hi ha hagut trucada, telèfon vermell, el director del programa, que tots sabeu que és el Tito Flo. Que parezca un penalti. Que parezca un penalti, no? I aquest senyor i tota la resta del circ es posen al servei del gran donador. Faltava un esbirro, eh? Faltava el Rafa Nomejodas, que és l'esbirro que tenen també. Però és acollonant la capacitat psicosomàtica de creure's les coses que tenen. És a dir, Tito Flo truca, i si no és així, no va ser Tito Flo, però sabem que Tito Flo té els seus tentacles per trucar i fer arribar el missatge, però és que després el defensen amb una vehemència, malgrat que les imatges són evidents i encara que està aturada en un punt que és absolutament tendenciós, i, hòstia, és acollonant com s'ho poden arribar a creure. Jo, ni els debats més enconats i més blaugranes i, si vols tu, menys objectius, jo no recordo cap periodista que amb unes imatges tan evidents que no és penal reconegués que és penal pel Barça. És que fins i tot Menengol ha de buscar aturar un frame perquè sembli que hi ha contacte. Igual que es fa enginyeria financera, també es fa enginyeria futbolística. Això és enginyeria futbolística, igual que els comptables fan enginyeria financera i busquen quadrar comptes encara que no siguin reals. Això és el mateix. I a més és molt poca objectivitat. Mireu, avui és trending topic el hashtag Chiringuito Basura Sí. Trending topic a Espanya, eh? Vull dir, ja que parlen sempre de trending topics, que també vegin el que estan fent, perquè la gent no és tonta. Vull dir, la gent està veient que és un atac sistemàtic i sense cap raó ni cap rigor al Futbol Club Barcelona. L'audiència no la perdrà, però la credibilitat sí. Un programa nacional no pot plantejar-se la següent enquesta. Ets feliç amb la derrota del Barça? Després del dia del PSG, estem parlant d'un programa d'àmbit nacional, on teòricament has d'anar a favor dels equips nacionals. I la pregunta que fan en aquest programa és, i és molt tendenciosa i molt forta i molt criticada, no només pels espectadors sinó també pels periodistes, la pregunta és, estàs content? Eres feliç con la derrota del Barça? Endavant. Está el 90% de la gente es feliz esta noche. Chiringuito feliz, sí, es trending topic en España. Pues qué triste. Hay que dejar que la gente exprese sus sentimientos. El pueblo español está expresando sus sentimientos. ¿Es feliz? Sí, es feliz. Doncs, escolteu, això, les accions tenen reaccions. I avui Twitter ha reaccionat. I és una xarxa molt potent. I que sigui trending topic, Chiringuito Basura sí, em sembla molt fort, també. Però al final tu guanyes. Sí, sí. Perquè com se t'acudeix fer aquesta pregunta? I em fa gràcia, Roncero. És que és absolutament inversemblant. Aquí no ho hem vist. Al revés no ho hem vist, aquí. Però podem mirar de manera empresarial, que és que ja té un target de gent que veu el programa, això són trucades que ha de trucar gent que és dinerets, i que realment ell es mou per tema publicitari, i que al final no és ni esport, ni futbol, ni res. Llavors treu-li l'etiqueta de programa esportiu i posa-li l'etiqueta de, no sé què, de Sálvame de Show, de Premsa Rosa, posa una altra etiqueta i aleshores... Ja ho han fet, el Sálvame de Show. Real Madrid Televisió, i ja està. Llavors, d'acord, fes l'enquesta que vulguis. Treu-te la màscara definitivament. Però és que aquest senyor no fa gaire escrivia el teu diari, va? Com a culer, no fa gaire, i guanyava diners parlant com a culer o escrivint com a culer, no fa gaire, eh? Vull dir, què ha passat? Què ha passat, Menengol? Qui hi ha darrere? Qui hi ha darrere la titella? Qui mou els fils perquè hagis fet aquest canvi tan radical? O aquest odi tan gran cap a Catalunya, cap al Barça? Què ha passat? Tan poderosos són els diners per plantejar aquesta pregunta en un programa nacional? Perquè em sembla arribar a fer el ridícul, Víctor, em sembla ridícul fer això. Després et queixes que si TV3 ha fet un reportatge no l'ha fet, però és que tu estàs generant conflictes i molt grans. I no saps, Menengol, ni tu ni aquests periodistes, el mal que feu a la societat. Perquè al final tot això també genera violència. Albert, la gent es pica. Albert, ben més enllà l'ha generat, perquè quan va guanyar Canaletas... A mi em sembla molt més greu això que un vídeo de hienes. Molt més greu. No, però va ser molt greu. Quan va guanyar el Barça la Champions, va connectar amb Canaletas directament, que estaven tirant coses al tapunto pelota i ell ho estava narrant. Ell estava narrant un capítol violent. Això és absolutament lamentable. És passar ja el límit, almenys. És un programa esportiu on no transmet
una vessant esportiva a través d'una pregunta esportiva. Recordeu-se, una de les coses que recordo amb carinyo del Tata és aquell dia que diu que se n'adona que en aquest país, no Barcelona, no Catalunya, entenc que Espanya en general... Tot el que és la Lliga Espanyola. Diu, he vist periodismo de bufanda. Però és que això ja no és periodisme. Això és fer un programa anti-un club. És que el programa ja no és ni pro-merengue, és anti-barcelonista. És que es desprèn l'odi cap al Barça, cap als jugadors del Barça. Mireu dia sí dia també, ara atacant a Messi, després que Luis Suárez està gros. Però emmascaren un partit nefast del Madrid. Per què no parlen del Real Madrid? No, no, al Xiringuito parlen de fracàs, de sobrevaloració del Barça. Tal número 17, com veureu, és un continu atac al FC Barcelona. Era la prueba de verdad, decir, bueno, Luis Enrique, estrategia, rotaciones, cambios en el equipo... Fracaso estrepitoso. En un tiro a portería 0-0 y hoy 3-2 con una defensa y un portero que parecían un coladero. Hasta ahora daba la sensación de que este Barça con Luis Enrique era una roca homogénea, que todos iban a una como Fontovejuna, que se ven lo que querían, que se ven a lo que jugaban, que incluso esos que dudaban del poder defensivo de este equipo, que hasta Matiu se ha adaptado perfectamente, que el portero no encaja un gol, que somos... No, pues ha llegado dos partidos de verdad y en el fondo dos fracasos. Barcelona, que se pasaba todo en la circulación de juego, en hipnotizar a los rivales, en la posesión infernal, en el momento que le presionas, que tienes más velocidad de reacción, que te anticipas, se adelantan las líneas, les comes la tostada, pero así. Y eso ya pasó en la etapa final del Barça, que ya Guardiola se fue harto y aburrido, ha seguido el año pasado y el Barcelona le han visto ya muchos equipos, la costra... Sí, el que vulguis, però el Madrid està a 4 punts del FC Barcelona a la taula classificatòria i d'això no en parleu i tampoc del penal regalat a Cristiano Ronaldo, però aquí a la ronda sí que han volgut opinar sobre això. Que no l'ha regalat? Que no has vist les imatges? T'ensenyen les imatges i no les veus. Teniu raó, estava claríssim. Les imatges era una foto. Si no vindrà el delineant. Els rondaires què pensen, Alexia? Doncs estan enfadats i pensen que és una vergonya. La Rachel Carey ens diu, sí, sí, vergonyós. El Xavi Serra té claríssim que qui paga mana. L'Albert Cabell diu, això és com el cas de la pilota d'or al final de la Champions, que amb diners aconsegueix tot. El Diego Botti és irònic, diu, així guanya Champions Lligues, diu, Florentino compra tot el que pot, menys els jugadors que prefereixen venir al Barça. I el Xavier Miñano ens comenta que considero un escàndol que es pugui encaixar dels àrbitres quan els tendeixen sempre a favorir. Molt bé, gràcies, Alexia. De seguida tindrem una secció amb Irene Díaz, que sé que molta gent no està esperant, però encara no marxis, que t'he de preguntar més coses. A la porrita d'Esportium, que fem amb tots els rondaires, com sabeu, si entreu a esportium.es i a la casella codi promocional escriviu la ronda tot junt i amb majúscules, us doblen el primer ingrés fins a un màxim de 100 euros. Per tant, tenim 100 euros amb zero risc. I m'agradaria saber quina és la porrita que fan els rondaires, quin resultat, quins golejadors en el partit que enfrontarà el Barça contra el Rayo Vallecano. Doncs porrita variadeta. Començo amb el Javier Luque, que ens diu un 0-4. Espera, 0-4, si el tinc ho vaig dient, 12 euros per euro a Esportiu. El Javier Ochoa, molt optimista, ens diu 0-6 i a més ens diu els gols. El 0-6, 41 euros per euro a Esportiu. Sí, ens diu 3 de Messi, 1 de Pedro i 1 de Neymar. El Francisco Javier Gorro aposta per un 1-4. L'1-4 cotitza a 13 euros per euro a Esportiu. L'Enric Millán creu que un 1-3. 1-3 cotitza a 10 euros per euro apostat. David Baselga, un 0-3. 0-3, 8 euros per euro. I pel moment ja està, no en tinc més. Un 1-3 és un bon resultat. Tens l'1-5? És un bon resultat. L'1-5 el tinc, 23 euros per euro. 23, 100 que me'n posen, 2.300? Sí, sí, sí. 2.300 i si no tornen els 100 euros. L'1-3. No us ho sona de res, això? A la prèvia del Barça a París, per qui anaven les apostes després de 7 partits, cap gol enganxat... No, no, però ho dic. Ho dic, perquè compte, jo també calculo que el Barça guanyarà, però no crec que sigui aquest festival de Tom i Jerry que estic sentint, vaja. Jo crec que serà un partit ajustat, però sí... El Rayo en defensa és bastant fet. Us dic una, marcarà Messi el primer gol, i Neymar el segon. Aquests dos marquen segon. 350 m'has dit, és que aquest també ho dic jo, eh? I a més a més, els he enviat la caixeta, eh? A tots els jugadors, que l'altre dia alguns no s'ho van prendre a París, altres sí. Ens va fallar el missatger. Neymar i Messi... No va arribar a París. Aquest és un complex vitamínic, us ho dic de debò, Fosprin Sport, amb la garantia de sòria natural, de venda arbolaris i botigues especialitzades, ginseng, jalea real, propoli, vitamines, aminoàcids... Us preneu una ampolleta mitja hora abans de practicar el vostre esport predilecte i superareu fàcilment el rival. Us podeu descarregar l'app de sòria natural, on trobeu tots els productes, perquè ara hi ha, per exemple, unes equinaces, unes coses que van molt bé per la gola, per nosaltres, pels periodistes. O per Messi, que feia abans veu de nasal, una mica presa la Daniel Messi. O Fosprin Plus, si volem estudiar. I us regalaran una samarreta si demaneu el Fosprin a qualsevol arbolari o botigues especialitzades. Ja sabeu que Fosprin, de sòria natural, és patrocinador de l'LFP World
Challenge. Dit això, tenim la Irene per aquí preparada. Fem un petit canvi, després tornarà l'Alexia per dir-nos quina és l'alineació que heu triat per fer el partit contra, per jugar el partit contra el Rayo. Però, Irene, ens portes una mica de glamour a la nit, no? Sí, parlarem avui d'estil. Farem un rànquing de dels futbolistes que tenen el millor estil. Els futbolistes amb més estil. Aviam. Exacte. Molt bé. Irene, Díaz, doncs... Aviam. T'escoltem. No hauries posat Cristiano Ronaldo en el primer lloc, no? No, no. Val, és l'únic que volia saber, no, a partir d'aquí. No. Ja. Està en una posició alta, però no a primer lloc. Val, llavors, d'acord. Començarem per la part de baix, si us sembla. Comencem per baix, va. Comencem per baix, a veure si ens surten les imatges en el número 8. El reconeixeu o no? Sí. Titi, no? Titi Henry. Titi Henry, exacte. Actualment juga al New York Red Bulls. I és un home que diu que li agrada anar de compres, que ell no li agrada anar res amb un personal shopper acompanyat, i bueno, que la seva prenda preferida són els texans. No us sembla? Perquè si veiem com van passar les imatges, aquí el teniu molt elegant. És guapot, no? El què? És sexy, és guapot. Sí, sí, a més sap vestir bé, sí, sí. Té bon gust a l'hora de triar, i aquí el veiem amb uns amics a Manhattan. El número 8, doncs, Titi Henry. Exacte, continuem. Amb el número 7 trobem a Lionel Messi. No té una posició molt destacada, el terreny de joc, el seu talent no, ningú el pot rebutjar, però, en canvi, pel que són les catifes i quan surt de festa o a gales o el que sigui, no està molt ben reconegut estilísticament. Si home, veieu arrisca, vestit... o sigui, igual que arrisca sobre el camp, arrisca. Arrisca. Va anar una pilota d'or que semblava una burbuja freixeta. No podem amagar això. És veritat que arrisca, però aquesta americana sí. No és la pitjor, eh? Aquella de... No, la de la pilota d'or, la de la gala. Sí, sí. Aquesta de burbuja de Topus. La de Topus. Aquesta de color vermell va ser molt polèmica. No sé si se'n recordeu que el van comparar amb un repartidor de pizza. Correcte. I a veure si veiem... Pizza elegant, per això. Elegant, sí, sí, sí. Elegant i amb un sou que ja voldrien molts directius d'empreses, eh? No, i aquest traje valia una pasta. Home, Dolce Gabbana, si trobes un pizzer amb aquest traje, alguna cosa falla. Era Dolce Gabbana, exacte. Sempre ha anat amb Dolce Gabbana, la de Topus també. Sí, sí, Topus també. Se li critica molt que no va acompanyat el seu vestit amb el que és la seva personalitat i llavors com que desentona una mica. Que no encaixa, no? No encaixa gaire. I aquí el veiem fent de model d'una marca de sabates que es diu Storkeman, i també va ser molt criticat perquè sembla que no és gens expressiu. Està ja posat, amb la cara sèria, tant aquesta fotografia com una altra. És que no li agrada. És que li agrada el futbol. Ara, perquè només li agrada el futbol, l'hem de criticar. Estem cansats. Jo et dic una cosa, me l'estimo tant que el trobo guapo tot. Jo, us ho dic en sèrio. Sí, mira que deu ser soso, eh? Però jo me n'aniria a sopar amb ell. I mira que deu ser soso, eh? Perquè deu estar tu traient temes de conversa, eh? Però bueno... Ja els trauríem, no? Sí, home, i tant. Número 6, què tenim? Número 6, tenim el Casillas. Iker Casillas. Iker Casillas, que té un estil molt neutral, molt clàssic. Aquí el veieu de més jovenet, que va ser model de la marca Reebok. No se sap si el seu estil va ser previ a... A Carbonero? Exacte, si la Carbonero té alguna cosa a veure en aquest canvi que... Per mi l'han pitjorat, la Carbonero. Però és posterior, l'estil. Sí, sí, és posterior. És posterior, abans, sí. Abans no... M'agradava més abans a la Carbonero que ara. Era més casual abans, ara s'ho veu massa estudiat. Sí. I a més van els dos una mica compaginats, no? Quan surten de viatge sí. I això... Són molt monos, ells són molt monos. I la Carbonero tampoc és que sigui una dona exacta, perquè amb el David Sánchez del Ràdio Marca també va estar i tampoc és un guru. Va no, estar, però el David és un crac. Però el David és molt simpàtic. Jo estava, aquella època estava amb ells que viatjàvem junts i el David és no, per, Jordi, per riure a tu Marca i a tot un Jordi, exercit. I jo, eh? Sí, sí, estàvem junts i tant. Jo també a Ràdio Marca estava, per això t'ho dic. El David és molt bo. És un top, és molt divertit. Aquí li envio un petó enorme perquè ens l'estimem molt. Número 5. Continuem amb el número 5. Tenim a Neymar. És un dels futbolistes més seguit actualment a tot el món. Molts joves imiten el seu estil. Avui no parlarem dels seus pentinats, només de la seva roba, perquè els seus pentinats tenen una secció pròpia, eh? T'ho puc assegurar perquè el meu fill Axel està obsessionat amb Neymar. Tot el que porti Neymar és el que vol. Doncs... Fins i tot el cabell... Doncs l'arregli Josep Pons. No anem bé, eh? Ja, que vols que faci, és el seu ídol. Josep Pons, que l'arregli. Va voler anar Josep Pons perquè li tallés el cabell igual. Escolta, per no faltar, podríem anar millor. Podríem mirar algun altre. Hi ha milers de portals i de xats i de fòrums que la gent dona consells per aconseguir l'estil de Neymar. Aquí el veiem, que va ser imatge d'una marca d'ulleres, en aquest cas, Polis. Té moltíssims seguidors. No, és una imatge fresca. És un tio que té molts fans, eh? A partir d'aquí, a mi em pot agradar més o menys, però entenc que hi hagi molta gent que se tiri de cap. Pels joves, segur. Sí, sí, els joves és tendència.
Qui més? Ah, continuem amb el que volia Jordi Gràcia, el Cristiano Ronaldo. Quin número és el 3, Cristiano? El 4. El 4. Bé, fora del podi, perfecte. Sí, compro, podi d'honor. Diploma, diploma. Diploma. Llavors no es presenta, eh? Si no guanyi, no es presenta. Ah, Cristiano, que és titllat de xic macarra. No sé què en penseu d'això. Aquí veiem diferents estils, tant al carrer com als esdeveniments. És acertat, eh? Com a les gales. Sí. Diu que no es gasta gaire diners en roba. No, que va, no es gasta més en cotxes. Això és el que ha dit en entrevistes, que no li agrada gastar diners en roba, que prefereix que li regalin les marques. Ara sí. Això sí que ho crec. No sabia res, I té una línia de roba interior pròpia. Les coses com siguin, ens caurà bé o malament, però el tio té un tiparro espectacular. Ja em canviava jo ara per ell. Li senta tot bé, aquest tio, és veritat. Però no cal que el posem al primer lloc. No cal que el posem al primer lloc ni al podi. Al pòdium, un jugador que ara mateix, com heu dit, no rendeix molt al camp, però fora del camp, i perquè és vestimenta, segueix rendint. Ell és Piqué. És un icona, un it boy, el que reconeix ara un it boy. Aquí veieu diferents vestits. En aquesta imatge el veiem posar per Mango, portar roba de Mango, i quan surt li agrada molt combinar outfits, és a dir, rellotge, cinturó... Estil molt pijo, que diríem aquí. Sí, i amb molts detalls. És el pijo de la meva època. Sí, però no dic en sentit despectiu. Aquí etiquetem, doncs és l'estil pijo. Escolta, i té caixa per portar-lo, i té caixa per lluir-ho, però escolta'm que sí, sí. Què medeix? Metro 90 el fa. Escolta, Berratti, que feia 1,65 m, que dèiem abans, es posaria el mateix i seria una altra història. Aquest té la planta per posar-s'ho. Berratti seria el clauer de Piqué. No surt el Berratti, en el top 3 no està el Berratti. Doncs sí, el número 3, Gerard Piqué, està encertat. Esteu d'acord, no? Sí, sí. La Shakira també està d'acord. Número 2? Número 2, doncs tenim un jugador, bueno, un exjugador, ja no juga. Ell és el Beckham. És que quan es parla d'estil i d'esport, aquest d'aquí 100 anys encara sortirà. D'aquí 100 anys, que tu vagis encara guapa, però amb un bastonet aquí presentant això, encara sortirà. I et dic una cosa, eh? És un tio que en el Real Madrid no és que encaigués ni bé ni malament, però després, veient coses com es comporta, com és fora de l'entorn futbolístic, cada cop en cau millor. Ell ha deixat de treballar, en una entrevista l'altre dia ho llegia, per acompanyar els seus fills al col·le. Diu, jo faig de xofer. Porto els meus fills, els recullo, els acompanyo aquí. Deu ser el xofer més ben pagat del món. Ell des de fa anys guanya més diners, ingressa més diners. Sense jugar a futbol que quan jugava a futbol, és veritat. Senyor, però molt més. Però que té estil i és glamurós. I és hiperprofessional i molt ben estudiat. El gran icona, o sigui, el primer jugador que de debò se seguia a tot el món i tot això va ser ell amb l'etapa del Manchester United. Tu als Estats Units preguntaves fa 10 anys qui és el millor jugador del món i tothom em deia David Beckham. Era la gran mentida, però... Estic intrigat, perquè jo pensava que Beckham era l'1, eh? Jordi Cruyff sempre m'havia dit... Xavi Alonso, jo l'he dit abans, Xavi Alonso. Jordi Cruyff va ser company seu, una bellíssima persona. A mi també em parla molt bé d'ell. Diu que tot el de més era glamour artificial. El de Tolosarra. No em diguis que el Tolosarra és el número 1. Què? Va, home, va, de veritat. Actualment és el millor considerat. El que té millor estil és Xavi Alonso. I més fans femenines, és cert, eh? Impecable, el titllen d'impecable. Aquí veu imatges, és imatge d'Emilio Tucci, aquí entra una boda amb la seva dona, i és el millor considerat per tots els rànquings i per totes les webs que he visitat. Home, ara es dona petons amb Guardiola. Entre tots dos poden fer una revista. Perquè Guardiola és un tio molt estilós. És una bona notícia per nosaltres, que aquest ja ha passat els 30. No tot d'això, ja s'acosta a nosaltres. Molt bé, Alexia, moltíssimes gràcies. Bueno, en el podi, com a mínim, tenim un jugador col·locat. Sí, jo per un moment he tremolat que aviam si traurà Alves, que aviam com el justifica, perquè clar, Alves es gasta molts diners, però després té un estil. És la Irene Díaz, que ens ha apropat aquest rànquing i li donem, evidentment, les gràcies al proper dijous més. Heu anat a un banc a demanar un préstec últimament, algú? Jo, gràcies a Déu, no. No cal que ho feu, eh? No cal que ho feu perquè us diran que no. Tal com entres, llavors el senyor a la finestreta, com sempre dic, amb el boli lligat a la cadena, que diu, cuidao, no te'l treguin d'aquí, i et diu que no. Doncs a Dinero Crèdits necessiteu diners, un préstec, us diran que sí, sempre i quan el préstec sigui superior a 10.000 euros i amb un immoble com a garantia. No els importa que estiguis a RAI o a SNEF. El més important, et donaran la resposta a la viabilitat de l'operació en només 24 hores. DineroCrèdit.com, Passeig de Gràcia 101 o trucant al 93 11 22 677. 93 11 22 677. A l'hora de pagar els terminis també et donaran totes les facilitats. Bimensuals, trimestrals, esperaran a que cobris una herència o a que venguis un pis, t'ho explica el teu problema i segur que t'ho apanya. 93 11 22 677 o dinerocredit.com. Un minutet i estem de tornada.
Aquestes dues plantes medicinals semblen iguals. Però només una d'elles ha crescut al camp. Només una d'elles ha estat regat amb aigua de pluja i de manantial. Només una d'elles ha estat abonada amb material orgànic i recol·lectada en el moment òptim. Sòria Natural. Les plantes dels experts en plantes. Doncs aquí estem. Més cosetes. Tinc aquí la bossa vintage del diari Esport. Jo estic enamorat d'aquesta bossa. Que em vaig comprometre a regalar-la a un dels rondaires que escriuen a Facebook. Ara ja no em puc tirar enrere, perquè la volia per mi, eh? A més, que fa molt de gol. Ara he d'enganxar amb els cupons. No facis de Florentí, no passa res. Una sola i la regalem. És molt xula, i molta gent m'ho està dient, eh? Només heu d'enganxar cuponets, aquí amb l'escut. És xula. Està bastant lograda. Xula. La veritat és que està de moda, a més, aquest estil vintage. Enganxar cupons i ben aviat... I a comprar diaris. No solament per això, sinó per la bona informació que portem, també. Parlant d'això, tens notícies sobre quin podria ser l'11 del Barça contra el Rayo? Ara és molt difícil. Ara és molt difícil perquè basta que diguis una cosa perquè te'n facin una altra. La prova la tens amb que si juguen dissabte dona la llista a les 12 del migdia abans de viatjar, que és el que passarà en aquesta ocasió si veig en dia. La donarà el mateix dissabte. El mateix dissabte. Per tant, és que especular és complicat. A la porteria, Claudio Bravo, segur? Jo crec que jugarà Bravo, que jugarà, jo crec que Piqué jugarà aquesta vegada, jugarà Piqué, Alves, Piqué, per què no Bartra? El tanto que no jugui Mascherano en comptes de Busquets, una d'aquestes coses que estem demanant. Sí. Rakitic, insisteixo, els Matiés, Rakitic, aquests jugaran. Iniesta o Xavi? Iniesta o Xavi de volants? No, és que és un partit... A veure, Xavi està pujant, Rayo... Jo crec que Luis Enrique s'està donant compte per això et dic que Xavi està millor del que es pensava i que l'hem jubilat massa aviat. Per això et dic que ves per on no veiem Iniesta a la banqueta del proper partit. Això és el que dic, Valle, perquè veient la meritocràcia que està fent en Piqué, és potser que l'Iniesta ja li toqui hasta la banqueta? Probablement perquè no ha sigut dels jugadors que més vegades ha entrat en rotacions. Escolteu, Mascherano, mig al camp, Mascherano... Xavi i Rakitic, no ho descarteu. No ho descarteu. Iniesta, no, de jugada davanter... En comptes de Pedro, sí. En comptes de Pedro. Però és un partit que probablement no sigui... No es donin les circumstàncies. Al camp del Rayo probablement molta gent no ho entendria. Però és que amb aquesta ubicació l'han matat a l'Iniesta d'extrem i jo crec que ha fet uns partits sensacionals d'extrem. Inclús amb el Madrid l'han ubicat, fent croquetes, fent regatejant, donant l'última passada... Era un Iniesta que estava retroinventat. Crec que per partits importants, amb la que vulgui reforçar una mica el centre del camp, l'encaix d'Iniesta, sobretot ara que Pedro no està massa bé... Sí, però quan torni Luis Suárez ja no té encaix. Queden 4 partits per fer proves. Sí, sí. Contra el Madrid, i a partir del Madrid, els 3 de davant són... El que està clar, Víctor, és que Pedro no jugarà, perquè hi ha una jugada flagrant, els que veu al camp ho comenteu tots, no? Hi ha una pèrdua de pilota de Pedro i automàticament Luis Enrique es rebrinca una mica i diu, ei, tu, canvi, però ja, automàtic. Està malament. Sí, però també has d'entendre una cosa, no és... Només aquella i en aquell moment aquest futbolista. En portaven unes quantes i dues d'elles havien gustat 2 gols. I clar, arriba un moment que dius, escolta, prou. Per què no està Pedro? Tots esperàvem que... Doncs escolta'm, probablement perquè el Barça ha canviat l'estil. I escolta'm, és que hi ha jugadors que estaven fets per l'estil Guardiola, que Guardiola se'ls va treure del barret i va, pum! Apunta el Busquets, cony, a veure, i el fot aquí, i és el millor mig centre a jugar com ha de jugar. I en Pedro igual... Em diuen que tenim alineacions dels rondaires, eh? A veure què pensen els rondaires, quin 11 podria alinear Luis Enrique al camp del Rayo Vallecano. Doncs començo amb l'11 del Jaume RF, que ens diu Bravo, Alves, Piqué, Matí, Alba, Rakitic, Mascherano, Xavi, Iniesta, Messi, Ney. Diu que s'ha de provar 4-4-2 en rombo per quan arribi Luis Suárez. El Jordi Massip aposta per Bravo, Alba, Montoya, Piqué, Matí, Busquets, Rakitic, Iniesta, Neymar, Messi i Munir. El Diego Botti ens diu Bravo, Adriano, Piqué, Bartra, Alba, Xavi, Rakitic, Busquets, Messi, Neymar i Munir. L'11 de l'Antoni Torta és Ter Stegen. Diu bon partit per veure si aguanta la pressió Montoya. Montoya, Piqué, Bartra, Adriano, Mascherano, Xavi, Rakitic, Messi, Munir i Neymar. Salto a Twitter on l'Isma FCB aposta per Steven, Montoya, Piqué, Vermaelen, Alba, Mascherano, Xavi, Rakitic, Sandro, Messi i Neymar. No
No. Té l'alta, podria jugar. Bueno, va jugar Douglas, pot jugar Vermaelen. No, perdona, Vermaelen no és dolent, Vermaelen no ha de demostrar tant com Douglas. Vermaelen és molt bon futbolista, el que passa que ha estat lesionat molt temps. Bueno, és bon jugador. He sentit una alineació amb Adriano de lateral dret. Sí, sí. En tens tres i poses Adriano. Però et dic que no, eh? No et dic que no, només faltaria. I acabo amb la Lucas. Douglas no confia gaire. Ara en tens perquè no feia falta Cuadrado, no? S'obren els laterals drets. I què més diuen? Acabo amb la Lucas, que és Bravo, Adriano, Bartra, Matí, Alba, Bussi, Mascherano, Rakitic, Messi, Neymar, Munir, i ens diu que, sens dubte, Iniesta, Alves i Pedro a la grada. Per cert, Alexia, Irene, primer penso en elles, després en vosaltres, eh? És normal. Segur que hi ha una roca. M'ha vingut al cap ara un sopar amb les dues, saps? Amb una copeta de vi al Xaflan de Barcelona, allà a Buenos Aires, a Urgell. Home! Amb un arrosset, que cada dia fan un arròs del dia que te'l porten en una cassoleta petita. Ah, perquè no estaries vella, lladre, eh? Amb la pizza del dia, que és així de fineta, que tu vas prenent i va entrant el vinet que no veus, perquè et van portant les copes, si vols. Quina manera de fer-nos salivar aquestes hores, sobretot si no has sopat, eh? Ous ferrats amb trufa. Vull dir, de veritat, que la carta, a més a més econòmica, la carta del Xaflan de Barcelona, que és l'antic Zarco, és un espectacle gastronòmic. A Buenos Aires, a Urgell, us encantarà. També el lloc és preciós. També aniria amb vosaltres, eh? Però no sé per què m'ha vingut ara al cap, les estic veient aquí. Jo tampoc ho entenc, perquè ara mateix no us devia explicar. No, almenys un, per sorteig. Parlant de feina, de glamour. Els seus ferrats no pagàvem nosaltres. Molt bé, doncs hem acabat per avui. Tornarem dilluns a les 12. Demà Pericos Online, Jordi Gràcia, Víctor Pazzi, Joan Maria Batlle, Rafa Cervera, Jordi Anjaume, Alexia, Irene, i a tots vosaltres, emplaçar-vos el dilluns. Esperem que el Barça segueixi líder a la primera divisió. Força, Barça! Bon cap de setmana!